Estimats germans en Jesucrist, m'agradaria molt compartir amb vosaltres sobre la vida de pregària de Sant Francis. Sant Francis donava molta importància a pregària a la seva vida. Tomàs de Celano, quan parla sobre la vida d'oració del Sant Francis, escriu així: no era un home que pregava, sinó un home fet pregària. La pregària és inseparable de la seva vida. L'únic avís que li va fer a Sant Antoni de Padua quan començava a ensenyar teologia als germans es referia de la pregària. M'agrada que ensenyés teologia als germans, però vigila de no extingir l'esperit d'oració i de pregària amb aquest tipus d'estudi. Sant Francis mai no va pregar llargament, pregàries com els salms, novenes, letanies. La seva pregària era una pregària molt senzilla, és veure la presència de Déu en tot i en tots. Recordeu, germans, Déu no mai està massa ocupat per escoltar les nostres pregàries. Per tant, mai estiguem massa ocupats per parlar amb Déu en pregària.